Bona vespre a tots i a totes. Disculpeu un poc el retard. Sempre n'hi ha coses d'última hora que a vegades n'hi ha que solventar. Bé, en primer lloc, saludar a la regidora d'Educació, Anna Vicenç, el regidor de Joventut i Congressos, Javier López, la regidora Gemma Ferreres, a la presidenta de la cooperativa Obispo Climent, Anna Serrano, presidenta de la Fundació Caixa Rural Vila-real, Sònia Sánchez, el president de l'AMPA del Col·legi Santa Maria, Guillermo Mercader, patrocinadors i col·laboradors, moltes gràcies a tots per l'assistència a este acte de cloenda de la quarta Fira de la Ciència i segon concurs Vilaciència del Col·legi Santa Maria. Ahir vos donava la benvinguda i ara és el moment de l'acomiadament. Tant de part de l'organització com de molts dels visitants, felicitar i donar l'enhorabona a tots els participants en esta edició. Els de la Fira, per haver-nos preparat unes activitats i tallers tan variats i interessants. Els del concurs, pel que hem vist i segons el que ens han comentat alguns dels membres del jurat, per l'alt nivell tant del contingut dels projectes d'investigació com de les argumentacions i exposicions. A continuació, la felicitació és per a l'alumnat voluntari, pel vostre compromís, actitud, amabilitat en tota la gent que han vingut. A uns i als altres jo vos ficaria una nota de 10, però com això no és possible, demani a tots els assistents un fort aplaudiment per a tots ells. Bé, i com se sol dir, el moment és arribat. Toca ara veure quina és la decisió dels membres del jurat i per això li cedís la paraula al meu company Cisco Marco. Cisco, per favor. Bona vesprada. Bé, ha arribat el moment dels premis. M'agradaria donar les gràcies a tots els patrocinadors i col·laboradors, als membres del jurat que voluntàriament han vingut a veure i valorar els vostres treballs, a Pablo Montfort, bioinformàtic i exalumne, que ha fet la programació informàtica de tot el procés de puntuació dels projectes, a Sergi Pérez, que el tenim així amagat darrere les plantes, per tota l'ajuda que ha fet en la gestió de premis, i a tots els alumnes voluntaris, als professors del Col·legi Santa Maria que han ajudat en l'organització d'esta Fira Concurs Vilaciència. Felicitar a tots els estudiants que heu participat en este segon concurs Vilaciència, dir-vos que el jurat m'ha transmès la dificultat de valorar els projectes perquè tots ells tenen un gran potencial i una gran qualitat. I els ha sorprès que els alumnes de la vostra edat feren projectes tan increïbles. Enhorabona a tots i espero que hagueu pogut gaudir d'esta Fira Concurs i esperem tornar-vos a veure en la pròxima edició de Vilaciència. Els organitzadors de Vilaciència tenim la intenció d'enviar-vos informació d'aquells aspectes que han sigut més valorats i menys valorats dels vostres projectes, per tal que pugueu millorar els treballs de cara a presentar-los en altres fires i concursos. A continuació, s'entregaran premis de patrocinadors per a cada una de les 3 modalitats que hi ha: Ciències de la Terra, Física, Química i Matemàtiques i Tecnologia. I després s'entregaran els premis i trofeus Vilaciència, segon i primer premi, i finalment s'entregarà el premi especial al projecte amb més puntuació de les 3 categories. Els trofeus, com veieu, són xulíssims. Del disseny dels trofeus i de la decoració de Vilaciència 2024 s'ha encarregat l'equip de Green Area. Ells porten més de 13 anys especialitzats per a millorar el benestar en interiors a través de jardins verticals i solucions amb plantes naturals preservades. Es tracta d'una vegetació sostenible i molt innovadora perquè manté aromes, textures i colors durant anys sense reg ni llum solar, gràcies, com no, a la ciència. Enguany, els trofeus recreen la imatge de Vilaciència d'una manera molt diferent i especial.
Des de Green Area han donat forma tridimensional a la nostra molècula amb la seva vegetació preservada aplicada sobre un suport fabricat amb Onext. És un material a partir de fibres de cel·lulosa reciclades amb certificacions de circularitat i carboni negatiu. Unes peces úniques per als guanyadors que, a més de transmetre les sensacions, representen els valors del concurs en si mateixos: innovació, investigació, sostenibilitat i experiència. Moltes gràcies, Salva Martínez i Maite Rollo. I ja a continuació anem a procedir al lliurament de premis. Començarem per els premis de patrocinadors de la categoria de Ciències de la Terra i del Medi Ambient. El primer premi Fundació Oceanogràfic està patrocinat per la Fundació Oceanogràfic, que consisteix en una visita als laboratoris per conèixer les investigacions que es duen a terme en l'Oceanogràfic de València. Entregarà el premi Pedro del Baño, biòleg i tècnic en educació ambiental de l'Oceanogràfic de València. I el guanyador és Orgànic Hidropot. Pablo Gil, Vanessa Popa, Emili Mondragón, del Col·legi Santa Maria de Vila-real. El següent premi és el Premi CSIC IATS, patrocinat per el CSIC IATS, Institut d'Aqüicultura de Torrelasal. Consisteix en una visita a les instal·lacions i laboratoris d'investigació de l'Institut d'Aqüicultura de Torrelasal. Entregarà el premi Ariana Sitja, directora de l'IATS. I el guanyador és Código Cero. Manuel Amica, Lázaro Esteban y Sara Guaita, del Col·legi San José de la Montaña de Chester. Acercaos un poco más hacia adelante para la foto. Següent premi, Premi Fundació Global Nature, patrocinat per la Fundació Global Nature. Consisteix en una visita a la granja sostenible Finca El Baldío en Monfragüe, Cáceres. Entrega el premi Sònia Montferrer, com a representant de la Fundació Global Nature. I el guanyador és Thermopaint. Inés Barber, María Gómez, Sara Gómez y Jara Justes, de l'IES Juan de Garay de València. Agarreu els quatre. No.
A continuació, continuarem en la categoria de patrocinadors de Física, Química i Matemàtiques. Premi Macer, Societat Limitada, patrocinat per l'empresa Macer SL, consisteix en un xec de 100 euros. Entreguen el premi en representació de l'empresa Macer, Álvaro Serra i Sergi Carrasco, exalumnes del Col·legi Santa Maria. I el guanyador és Un plàstic amb consciència, de Ferran Atsuara, Héctor Jabón, Manuel Alboledas, del Col·legi Virgen del Carmen de Vila-real. Premi Avamet, patrocinat per Avamet, Associació Valenciana d'Aficionats a la Meteorologia. Consisteix en una visita a Apunt, Radio Televisió Valenciana, per conèixer el plató del programa L'Oratge. Entregarà el premi Gerard Molés en representació d'Avamet. I exalumne del col·legi. I el guanyador és Red Future, Maria Peix, Maria Cavaller i Dulce Mellizo, del Col·legi Santa Maria de Vila-real. Premi Fundació Global Nature, patrocinat per Fundació Global Nature, consisteix en una jornada d'estudi, marcatge i trampeig del galàpag europeu a l'Espai Natural Prat de Cabanes, Torreblanca. Entrega el premi Sònia Montferrer com a representant de Fundació Global Nature. Y el guanyador es Estudio de la capacidad antiácida del jengibre frente a otros antiácidos comerciales. Irene Martínez, Balma Agustí, del Colegio Virgen del Carmen de Vila-real. Premi CSIC ITQ, patrocinat per ITQ, Institut de Tecnologia Química. Consisteix en una visita als laboratoris de l'Institut de Tecnologia Química de la Universitat Politècnica de València. Entrega el premi José Luis Jordà, investigador de l'ITQ. Y el guanyador es Estudio comparativo del poder de hidratación de una crema natural frente a cremas comerciales. Julia Mas, Julia Almela y Roser Rubert, del Colegio Virgen del Carmen de Vila-real. Passem a la categoria de tecnologia. Premi Robòtica Castelló, patrocinat per l'empresa Robòtica Castelló. Consisteix en un xec de 100 euros. Excusar a Roser Carda, que no pot vindre a entregar el premi. En el seu lloc entregarà el premi Juan Francisco Navarro, director del Col·legi Santa Maria. I el guanyador és Transformarte. Sofía Fuster, Melanie Recatalà, María Concepción Redondo i Júlia, de Fundació Flors Vila-real.
pareix que no estan. Bueno, que es guardarem el premi. Premi Robotions, patrocinat per l'empresa Robotions. Consisteix en un xec de 100 euros. Entregarà el premi Manuel Cheza, de Project Managers de l'empresa Robotions. I el guanyador és Armband, de Fadona Thais Fernández i Carla Sanz. De l'IES, Joan Conomines, de Benicarló. Premi Más Ingenieros, patrocinat per l'empresa Más Ingenieros. Consisteix en un xec de 100 euros. Entrega el premi Toni Mas, director de l'empresa Más Ingenieros. I el guanyador és Waber, Clàudia Núñez, Lucía Cersaró i Javier Manzanero, del Colegio Nuestra Señora del Pilar de València. Uy, cuidado. Sí, això és a la tutora. Premi ADM Biotecnologia, patrocinat per l'empresa de biotecnologia ADM Biopolis de Paterna. Consisteix en una visita als laboratoris de biotecnologia d'ADM Biopolis. Entregarà el premi Antònia Rojas, directora de microbiologia d'ADM Biopolis. Crec que no ha pogut vindre, entregarà el premi en el seu lloc Juan Francisco Navarro, director del col·legi. I el guanyador és CRAC, de Amparo Calabuig, Elena Tortosa, Olga Pallà, Blanca Lapont, del Colegio Nuestra Señora del Pilar de València. Premi CSIC i FIC, patrocinat per el CSIC i FIC, Institut de Física Corpuscular de la Universitat de València. Consisteix en una visita als laboratoris d'investigació de física corpuscular de la Universitat de València. Entregarà el premi Carlos Mariñas, investigador de l'IFIC. I el guanyador és Smart Case. Ayman Udui, Amaya Meseguer, Rubén García i Rania. De l'IES, Joan Coromines, de Benicarló. I després dels premis per a patrocinadors anem a passar als Premis Vilaciència, categoria de Ciències de la Terra i del Medi Ambient. El segon Premi Vilaciència està patrocinat per l'empresa Globe Energy. Consisteix en una beca de 700 euros per a participar en la reunió científica IES que es celebrarà a Badajoz en març de 2025. Entregarà el premi Jorge Calpe com a representant de l'empresa Globe Energy.
I el guanyador és Meduses, d'Imma Martí, Laia Balaguer, Paula Llaué, del Col·legi Santa Maria de Vila-real. Primer Premi Vilaciència, categoria Ciències de la Terra, patrocinat per l'Aula Porcelanosa de Talent i Excel·lència de la Universitat Jaume I de Castelló. Consisteix en una beca de 900 euros per a participar en la Fira de la Ciència Memorial Jesús Matos, que celebrarà a Cádiz en abril de 2025. Entregaran el premi José Pascual Pesudo, director de Relacions Institucionals de Porcelanosa, i Arnaldo Moreno, director de l'Aula. I el guanyador és Fractal. Iker Alonso, Lorena Isabelini, Yasmín Adil. De l'IES, Joan Coromines, de Benicarló. Passem a la categoria de Física, Química i Matemàtiques. El segon Premi Vilaciència està patrocinat per la Càtedra d'Innovació Ceràmica Ciutat de Vila-real de la Universitat Jaume I de Castelló. Consisteix en una beca de 700 euros per a participar en el Congreso de Jóvenes Investigadores que organiza INICE i que celebrarà en Salamanca en desembre de 2024. Entregarà el premi Juan Cardà, director de la Càtedra d'Innovació Ceràmica Ciutat de Vila-real. Y el guanyador es Sin Azúcares Añadidos, de Marina Martínez, Paula Esteve, Pablo Carrascosa, Colegio San José de la Montaña de Cheste. Primer Premi Vilaciència, categoria Física, Química i Matemàtiques, patrocinat per la Càtedra Altàdia de Coneixement Ceràmic de la Universitat Jaume I de Castelló. Consisteix en una beca de 900 euros per a participar en la 26a Expo Recerca Jove que celebrarà en Barcelona en març del 2025. Entrega el premi Wendy Boscà, responsable de Recursos Humans del grup Altàdia, i Arnaldo Moreno, director de la Càtedra Altàdia. I el guanyador és Sonor Art. Ràdio, Sonor. Gabriel García, Lluís Rasí, Joao Pedro i Noa Rosell. De l'IES, Joan Fuster, de Sueca.
Qué guapo, por favor. Guapa, guapa. Perfecte. Sí, però no sé on estava el meu paperó. A continuació, donarem els premis Vilaciència a la categoria de Tecnologia. Segon premi Vilaciència, patrocinat per l'empresa EPC Enginyeria, consisteix en una beca de 700 euros per a participar en la Fira Open Science de Cambre, que celebrarà en A Corunya en setembre de 2024. Entrega el premi Elena Tomàs Bort en representació de l'empresa EPC Enginyeria. I el guanyador és Surfejant l'aprenentatge. Fiorella Lemos i Josep Muñoz, de l'IES Joan Fuster de Sueca. Primer premi Vilaciència, categoria Tecnologia, patrocinat per l'empresa Persones i Tecnologia. Consisteix en una beca de 900 euros per a participar en la Fira Ciència Soca, que celebrarà en Bilbao en maig de 2024. Entregarà el premi Javier Gaya, director general de l'empresa Persones i Tecnologia. I el guanyador és STIC. Marta Albiol, Núria Filip, Patricia Ruiz, Aitana Crespo. De l'IES, Joan Coromines, de Benicarló. I ja per a finalitzar, el Premi Especial Vilaciència al projecte amb més puntuació de les 3 categories, patrocinat per la Fundació Caixa Rural de Vila-real, consisteix en una beca de 1.200 euros per a participar en la Fira Internacional Jaunes Científic que celebrarà en Liège, Bèlgica, en abril de 2025. Entregarà el premi Sònia Sánchez Bosquet, presidenta de la Fundació Caixa Rural Vila-real. I el guanyador és Arquitectura bioclimàtica i eficiència energètica per a l'estalvi energètic a l'IES Dr. Peset Aleixandre. Alfonso Cortés Pedreño, de l'IES Peset Aleixandre de Paterna.
I per a finalitzar, donar les gràcies a tots els participants. Espero que us hagueu gaudit d'esta Fira de la Ciència, Vilaciència, i vos esperem per al pròxim any. A continuació vos deixo en unes paraules del director Juan Francisco Navarro. Gràcies. Simplement reiterarme un poc en el que ha dit Cisco, que en l'entrega d'estos premis donem per finalitzar l'acte de cloenda de la Fira i donar l'enhorabona a tots els premiats. Esperem que hagueu disfrutat, que hagueu tingut unes jornades intenses, interessants i us esperem la pròxima edició. A tots els de fora de Vila-real, esperem que tingueu un viatge de tornar a casa el millor possible i fins l'any que ve, una nova edició, esperem fer-ho millor del que ho hem fet enguany. Moltes gràcies a tots per la participació i enhorabona a tots. Bé, als participants i guanyadors ens agradaria que anàrem al final per a fer-nos unes fotos en el fotocol, igual com en els col·laboradors i voluntaris. Gràcies a tots. Bona vesprada.